Déu us guard, bon diumenge a tots. Una oportunitat més per trobar-me amb vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Són uns dies que ja ho veiem, que la pandèmia no ens deixa. Hi ha molta preocupació per veure com propagarà tot això. Però nosaltres, els cristians, no ens podem deixar vèncer pel pessimisme. Sabem de que el mal no té la darrera paraula. Ara ens toca a tots nosaltres a ajudar-nos els uns als altres, a ser solidaris amb aquells que menys tenen. La pandèmia deixa molta gent sense feina, molts negocis doncs queden s'han de tancar, molta gent pateix. Penso especialment amb els que viuen en residències de gent gran. Allà estan confinats, no poden sortir, gairebé no poden rebre visites. Des d'aquí, la nostra solidaritat, la nostra estima i, com no, com a creients, la nostra pregària. L'Evangeli que hem escoltat avui és un Evangeli realment ben curiós, que per entendre'l, doncs cal emmarcar-lo. L'evangelista Mateu ens escriu aquest evangeli després de que Jesús hagi tingut una agra discussió amb els mestres de la llei i els fariseus sobre els actes de purificació. Aleshores, ell, una mica, diguem-ho en paraules vulgars, amoïnat, enfadat, se'n va, i se'n va a una terra estrangera, a Tir i a Sidó. A l'Evangeli repetides vegades se'ns diu que Jesús només ha sigut cridat per portar la bona nova a les ovelles d'Israel. Serà després de la resurrecció que l'Evangeli trencarà fronteres. Per tant, estant en territori estranger, sembla que Jesús no tingui que predicar ni que fer miracles. La seva missió se circumscriu, més ben dit, doncs, en el territori d'Israel. I és aleshores quan una dona surt i li demana un fet, li demana un miracle molt entranyable. No li demana res per ella, sinó li demana per la seva filla que està endemoniada. No cal ara fer massa literatura, però ens podem veure tota la angoixa d'aquesta mare que veu que la seva filla té un mal, l'Evangeli ho diu genèricament, endemoniada, que no la deixa viure. És aleshores quan veu a Jesús de Natzaret que el crida i li diu amb aquesta expressió, Senyor, fill de David. Cal remarcar aquesta expressió, perquè ella, que és una estrangera, una cananea, no és de religió i jueva, ha reconegut a Jesús com el Quírios, com el Senyor, i l'ha reconegut com el fill de David. Aquest títol que li és negat pels seus mateixos conciutadans és una estrangera que li dona. Els deixebles, doncs, li diuen a Jesús que la deixi estar. Aquesta dona no deixa de mullar-vos. Aquesta és també l'expressió que moltes vegades els cristians diuen d'aquells que no són de la seva mateixa religió. Qui són aquests? Deixem, només som nosaltres. Sembla que Jesús s'hi afegeixi també en aquest criteri quan diu aquestes paraules insòlitament dures, que ella només ha sigut cridat a les ovelles d'Israel i que no pot tirar el pa i que no està bé, perdó, de tirar el pa dels fills als cadells. Cal també tenir en compte que aquesta expressió que compara en aquella dona cananea com el cadell no té la força insultant que tenen els nostres dies. Cadell, en temps de Jesús, també es deia en els déus pagans, eren els gossos, els déus pagans. I també cadell no és dit amb el sentit pejoratiu de la paraula gos, sinó potser la millor traducció seria el gosset. Aquesta resposta de Jesús dona a la dona la possibilitat de dir tota la seva, d'expressar tota la seva fe. És cert, que és veritat això, però també els cadells,
aquells que són els estrangers, mengen de les engrunes que cau de la taula del suís. És aquesta expressió d'aquesta dona que no es vol posar al principi de tot, però que sap de que també ella pot beneficiar-se encara que siguin de les escorrialles, perquè té la intuïció de que el Déu d'Israel és un Déu que no fa distinció de persones. I aleshores, aquells jejús que principalment, que al principi es havia mostrat molt, molt fort en contra d'aquesta dona, ara li fa aquesta lloança. Dona, quina fe que tens, que sigui tal com tu vols. És la fe d'aquella dona supera totes les barreres. També ara nosaltres hem de tenir aquesta fe enmig d'un moment doncs difícil i socialment, i cadascú a casa seva i personalment s'ho sap, hem de tenir aquesta fe. Jesús està en nosaltres. Però aquest evangeli és un evangeli que personalment jo he considerat moltes vegades durant els molts anys que el bisbe em va confiar la pastoral amb emigrants aquí a casa nostra. Perquè aquest evangeli és un evangeli que ens mostra que la xenofòbia, la oposició a l'emigrant, el no voler l'hospitalitat no és evangèlica. Al principi, Jesús sembla que tingui aquesta reacció que tenen molts els de casa nostra. Els de casa, primer, els que no són de casa, doncs ja ho veurem. Però, en canvi, l'Evangeli acaba amb aquesta lloança que Jesús no ha trobat a Israel i que li dona una cananea. Amb aquest Evangeli se'ns diu que tots doncs, som formem part dels fills de Déu, que no pot haver divisió entre uns i els altres, que l'hospitalitat, l'acolliment, és una de les obres de misericòrdia que com a creients no podem deixar. La primera lectura és una lectura del llibre del profeta Isaïes. És una lectura que s'escriu quan el poble d'Israel ja ha tornat a l'exili. És un moment en què el poble d'Israel té la temptació. No tenen res, no tenen ni poder militar ni econòmic, llavors l'únic que tenen és l'orgull de raça. I és el moment en què el poble d'Israel té la temptació de tancar-se en si mateix. Fins i tot ha desfet casaments que es havien fet entre jueus i no jueus. I és en aquest moment en què aquesta part del profeta Isaïes els diu que a la muntanya del Senyor, a Jerusalem, Déu hi acollirà a tothom, vingui d'on vingui. L'única condició que han de tenir és que ser fidels. També ara nosaltres hem d'acollir a tothom i també nosaltres ara hem de ser fidels al Déu de la bondat i al Déu de la misericòrdia. Amics i amigues, us desitjo que tingueu tots un bon diumenge.